La 15a edició del Col·loqui Internacional d'Arqueologia de Puigcerdà s'ha celebrat els dies 17, 18 i 19 de novembre al Museu Cerdà. Enguany, aquesta trobada científica s'ha centrat en la transició de l'edat de bronze final a l'edat de ferro, un període en el qual s'han descobert nombrosos jaciments els últims anys a banda i banda de la franja pirinenca. Per primera vegada, el col·loqui rep un merescut reconeixement per part de la Generalitat com el Congrés Nacional d'Arqueologia de Catalunya. Doncs la Generalitat ha reconegut que realment són uns col·loquis que, clar, porten des de l'any 74, són els únics, jo diria que pràcticament els únics a la península i a Europa s'hauria de veure, però no masses, i que no han tingut sempre una continuïtat, s'han publicat, s'han anat tractant molts períodes, i doncs han merescut aquest any el recolzament en forma de Congrés Nacional d'Arqueologia. No? Que nosaltres a l'Institut aquest any anéssim, aquest any no, ja l'any passat, anéssim a tocar la porta i els hi plantegéssim la possibilitat de fer-ho formal, no? I constituir-ho ja com un Congrés Nacional d'Arqueologia, diguem-ne, va ser només el colofó a una realitat, ja, no? a un currículum, diguem-ne, que feien que la cosa fos com bastant evident, no? Bastant clara que tenia totes les possibilitats de ser-ho. Ara, evidentment, calia la voluntat de la Generalitat. Són 15 anys en el que tots els arqueòlegs del país, pràcticament amb una mica de renom, han passat pels col·loquis. Malgrat tot, fins ara no hi ha hagut cap política conservadora del patrimoni a Cerdanya. La història de l'Institut està plena de batalles i de frustracions en aquest sentit, no? I de alguna batalla sòlida, evidentment, però moltes batalles perdudes en quant a la defensa del patrimoni, no? Entenc que, a més, és una postura amb poca visió, sincerament, perquè ni que l'únic que t'interessi són fer molts diners i que està molt bé fer-ne i és lògic que la gent es vulgui guanyar la vida, precisament per això, no? O sigui, si vols fer una planificació ben feta per guanyar diners, utilitza el teu patrimoni, que entens. Tindràs més possibilitats de que realment hi hagi un turisme estable, més regular, bé, tota una sèrie de coses que no hi ha hagut mai, almenys jo no ho he vist, cap política seriosa, diguem-ne, en aquest sentit. El reconeixement és important perquè això fa part del nostre patrimoni i pensi que pels anys que venen, generacions futures, el treball que fem serà molt important pel turisme i moltes coses. Si volem fer un patrimoni, un turisme de qualitat, mostrar el patrimoni, la nostra identitat, el que anar a cercar els orígens. I en pujant, naturalment, sense descreditar o altre. Però, per sort, en la darrera dècada, jo diria, i sobretot molt en els últims anys, poder per la crisi, poder perquè tothom, els ajuntaments i altra gent, s'han donat compte de que s'ha de diversificar els productes, de que la neu a vegades no en tenim tanta com voldríem, etc etc, i que tenim un patrimoni que és tan ric com altres llocs, han optat per començar a fer excavacions, a restaurar les esglésies romàniques, doncs a restaurar els castells, i ara podem dir que com a mínim tenim una sèrie de jaciments que o estan en procés de restauració, és a dir, que no només s'excava per fer recerca, sinó que s'excava amb un fi de destinar el jaciment aquell a la visita del gran públic. No? En el marc d'aquest 15è Col·loqui Internacional d'Arqueologia, l'Institut d'Estudis Cerdans ha dissenyat i impulsat una sèrie d'activitats complementàries per acostar la disciplina arqueològica i alguns dels descobriments que s'han fet a la comarca a tothom qui ho vulgui conèixer. Oferim un ventall bastant ampli de diverses activitats, la primera de les quals serà aquest proper dissabte, que consisteix en quatre visites guiades a diversos jaciments de la comarca. De fet, el Puig del Castell va ser una muntanya que va estar ocupada des de l'edat del bronze a l'edat del ferro fins a època medieval, i de fet les restes més importants que actualment queden allà són les restes del castell, sobretot de la muralla i d'algunes de les estances que hi havia al seu interior. La zona d'Eina és una de les zones que té una major concentració de monuments megalítics i per tant és una zona bastant interessant per visitar. L'última visita que farem aquest dissabte serà en les restes arqueològiques del Call Jueu de Puigcerdà, que són les úniques restes que s'han conservat del període alt medieval de la vila de Puigcerdà. Mm.
dia següent, el diumenge, farem una sortida en bicicleta per diversos jaciments de la comarca. Començarà a l'estació d'Alp i recorrerem, primer començarem pel jaciment del Roc d'Esperança d'Alp. Seguirem cap a l'església romànica de Mosoll, que en el seu interior ens hi guarda tres sitges, possiblement pertanyents a una finca rural d'època romana. Passarem després pel pont del Soler, que és un pont per on en teoria passava algun dels camins que recorria la Cerdanya en època antiga. Seguirem cap al Costellot de Bolvir, que actualment és l'únic jaciment ibèric que es coneix a la Cerdanya. I després continuarem cap al Pont de Sant Martí, que per ell també hi passava una de les vies romanes de l'antiguitat. I acabarem la sortida al jaciment de les Colomines de Llívia, en el que visitarem les restes que queden de la ciutat romana de Júlia Líbica. Actualment en són poques, però les activitats arqueològiques que s'han portat a terme a la vila de Llívia són moltes i realment les restes que s'hi han localitzat també han sigut moltes, el que passa que no totes s'han pogut conservar. Doncs sí, però és que tenim un patrimoni que desconeixia, un moment, Anuar, que desconeixia i que val la pena conèixer com a mínim les nostres arrels i els nostres inicis, no? Aquí a la Cerdanya, jo sóc d'aquí i per tant, tot i ser d'aquí, hi ha moltes coses que no sabia. Ni teníem ni idea de lo important que era l'arqueologia per aquí i doncs sempre és molt agradable tenir un guia que et vagi posant, que et vagi explicant el que és una sitja, doncs si veus una ermita doncs també si és romànica, per què. Doncs recomanem que quan l'Ajuntament doncs faci alguna proposta com aquesta és que la gent es tregui la mandra i ho faci perquè val la pena.